Hola, hola, jo sóc l'Olga de Pilates en Català i avui et porto una nova rutina de 10 minuts per fer durant aquest estiu, en el moment que tinguis una estona per dedicar-te a tu. I si tens més, repeteix-la per un entrenament més complet. Ens hi posem, recorda que ja hem escalfat uns 3-5 minutets. Començarem amb les cames obertes, amplada dels malucs, cames paral·leles, peus paral·lels, espatlles a baix, creixem portant coroneta cap al cel. Fantàstic, i aquí agafem aire i exhalem, eleves un taló portant el genoll cap amunt i braços amunt i canvies, inhalo taló amunt, exhalo, canvio, perfecte, anem a fer-ne 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i última, fixa la mirada a un punt, inhala, 2 talons a la vegada, queda't a dalt, braços en creu, espatlles a baix, fantàstic, i des d'aquí taló avall, taló amunt, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1, fantàstic. Vinga, des d'aquí separarem cames, tot el que puguis. Ara sí, dits dels peus poden apuntar cap enfora, apunta cap enfora i genolls també. Agafo aire, preparo, exhalo, baixo i amunt. 2 i 3, molt bé. 4 i 5, continua allargant columna. 6 i 7 i 8, sempre dic com si t'agafessin amb un fil i t'estiressin. 9 i última, 10, queda't a baix, rebots. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i torno, anem a fer 6 rebots més i avall. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i torno, fantàstic, i torno a baixar baix. Em quedo aquí i ara fixa't, taló amunt, canvio. Vinga, en farem 8, 9, perdó, al revés, 6, 5, com crema, 4, 3, 2, 1, torna amunt, queda't aquí perquè en fem una més, baixes i mira si pots elevar els 2 talons. Podem de tancar una miqueta cames, corregir aquesta obertura, fantàstic, vinga. I 1, 2, aquest és complicat, molt equilibri, 3, 4, 5 i última, 6, fantàstic, em quedo a dalt, continuo amb cames obertes i des d'aquí el que vaig a fer és baixar cap a un costadet, fixa't que deixo una cama ben estirada, flexiono l'altre, pes del cos cap aquí, a tocar turmell amb l'altra mà amunt i torno, 2, 3, 4 i 5 i 6, molt bé, i 7, en fem 10, i 8, i 9, i última, 10, molt bé, des d'aquí, flexió i elevo taló, mira com quedo, una cama estirada, l'altra flexionada, tiro el pes del cos cap aquí. Si vull, per més dificultat d'equilibri, mans a l'occipital, espatlles relaxades i 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, 8, últimes 2 i 10, torna al centre i canvia, flexiona l'altra cama, porto el pes del cos cap allà, vinga, i amunt, en 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2 i última, fantàstic, molt bé noies, ens n'anem cap a la nostra estona, si vols agafar aire a dalt i exhalant baixes braços, mirada i rodonet, fins que puguis posar mans a l'estora, pots flexionar genolls i ens n'anem cap a terra, estirar-nos, cara amunt,
Molt bé. Fantàstic, anem a començar. Cames paral·leles, peus paral·lels, els talons poden estar a propet de glutis. Fantàstic, i des d'aquí anem a fer el nostre pont, elevo pelvis i quan estigui a dalt, elevo talons. I baixo. 2. Molt bé. I 3. Fixa't que les teves cames, els teus genolls, es mantinguin paral·lels durant tot el moviment. I 5. Vinga, última 5. Ves inhalant i exhalant 4. 3. I ens quedarem a dalt del pont. Queda't aquí, mira, encara tinc talons amunt. Vaig a alternar un taló baixa, l'altre es queda a dalt i canvio. Intento que la meva pelvis es mantingui anivellada. Vinga, corregeix la distància si necessites i 10. 9. 8. 7. Si poses les mans sobre els malucs, comprova la seva alineació, que no vagi molt de costat a costat. I 3. I 2. I 1. I baixo. Molt bé, noies, des d'aquí faré unes passetes endavant amb els peus per separar-los més de glutis. Fantàstic. I ara, en comptes de talons, en comptes de puntes, clavo talons a terra i mantindré tota l'estona els peus en flex i pujo al pont. 1. I continua sent conscient de l'alineació dels teus genolls, que es mantinguin paral·lels. Fantàstic. I 4. 5. Molt bé. 6. 7. I 8. I 9. I última 10. Molt bé. Em quedo aquí, elevo les cames a la postura de taula, 90 graus de flexió aproximada a malucs i genolls, i des d'aquí aproparé turmells i talons, separo els meus genolls i apropo talons més cap al pubis. I aquí agafo aire, quan exhalo estiro cames a la diagonal, mantenint tota l'estona talons junts. I 2. I 3. I 4. 5. Molt bé. 6. Anem a 10. 7. I 8. I 9. I última 10. Recull cames. Fantàstic. M'emportaré els braços cap al damunt del meu cap i mantinc les cames a la postura de taula. Puc ajuntar genolls i turmells o mantenir-les paral·leles. Agafo aire i en l'exhalació faig un cercle amb els meus braços, elevo cervical i escàpules de terra com si volgués passar les mans per sota les cuixes. I avall. 2. Mantingues l'espai aquí, no tanquis, sinó que continuem expandint espatlles. Fantàstic, en faré 8. 3, i allargant columna, com sempre. 4. 5. 6. I 7. I última 8. Molt bé, peus a terra, genolls de costadet per incorporar-me. I anem a fer un últim exercici. Des d'aquí portes una cama cap endavant, cap endavant, cap endavant. Fantàstic. Anem a començar mantenint aquest maluc amb genoll alineat. I fixa't com l'altre no fa 90 graus, sinó que està el peu més endavant. Aquí, recorda, si tens dolor al genoll et pots posar un coixinet o una tovalloleta a sota. Des d'aquí agafo aire i quan exhalo me'n vaig endavant, estirant aquest maluc, flexionant l'altre. I torno, i el mateix de sempre, comprova que el genoll vagi cap endavant, que no s'obri cap als costats. I 2. I allarga columna sempre i a veure si podem, quan anem endarrere, estirar de tota aquesta cama. Si no, no passa res, és tot un progrés. I 4. Faré 8. 5. I 6. I 7. I 8. Fantàstic, mans a terra. I canvio. Posició d'inici. El genoll que tinc a terra alineat amb maluc. L'altra cama, l'altre peu cap endavant. Fantàstic. Vinga, últim exercici i acabem. Agafo aire, exhalo endavant. I 1.
2, 3, en faré 8, i 4, i 5, i 6, 7, i última, 8, fantàstic, doncs ja ho tens, fins aquí aquesta rutina de 10 minuts, hem treballat com sempre cos sencer i amb equilibri també molt. Si tens més estona, torna-la a fer des de l'inici, pots repetir-la fins a 2 o 3 vegades per un entrenament més complet o secret combinar-les entre elles. Fins ara!